Bé, doncs he vingut aquí a fer una mica de màgia express i jo pensava, per fer aquesta màgia, que algú del jurat m'ajudés. I jo havia pensat en la més guapa. El Joan, No, ella. A mi no em tallis res, No et tallaré res, home. D'acord. Va, un fort aplaudiment per ell. Bravo. Tommy Spin. Sexy. Què tal? Molt bé, però a mi em feu molta por els mags. Va, anem ràpid. Sí. Jo t'he portat aquí una cosa especialment per tu, perquè jo avui sabia que vindries. Ah, sí? Sí, i jo et volia fer una pregunta. A tu t'agrada menjar fruita i verdura? Sí, la de Lleida, precisament, la pera de Lleida i el préssec de Lleida. Clar que sí. A mi m'encanta, De fet, quan em vau dir que venia vaig fer 15 dies de règim, i he perdut només 15 dies, Molt bé. Bueno, el cas, aquí jo, com que sabia que vindries, doncs t'he portat això, una bossa amb molts noms de fruites i de verdures. No sé si ho pots llegir una miqueta que es vegi. Sí, cogombre, pebrot, ceba, préssec. Bueno, que n'hi ha molts, que sí? Llavors el que et demanaria és que agafessis la maneta i que agafessis una de les etiquetes que hi ha aquí dins. Mai no sent, Això no està preparat, No. Aquest senyor no el conec de res, jo. Vinga, va. Això. Què? Ensenya, sí. Ah, ho ensenyo a càmera? Sí, I a tu, no? Bueno, i per tu, sí, s'ha de dir. Aquí. Què posa? Llimona. Fes zoom, nen. Fes un zoom aquí. Aquí. Molt bé. Bé, de totes les que hi havia, tu has escollit la llimona. Sí. T'agraden les llimones? Molt. Clar que sí, què has de dir? Molt bé. Bueno, doncs, senyores i senyors, avui us ensenyaré a com es fa aparèixer una llimona. Molt fàcil, l'únic que necessites és una paella. Agafes una paella, la tapes i només has de dir les paraules màgiques. Abracadabra, pota de cabra, i aquí dins ens apareix... No! Una llimona, bueno... Molta gent que està pensant... No m'ho puc creure. Oh, que fàcil, sí, però si hagués escollit un meló, això no ho sabrem mai. Però m'estàs dient que tu portes aquí com a mínim 25 fruites. Sí, no ho sabràs mai, això. Bueno, guarda la llimona, és bona. No, és de veritat. Sí, bueno. Impressionant. I és de proximitat, Sí. Del capravo que hi ha aquí al costat. Bueno, anem a jugar amb aquesta llimona. Et sembla bé? Sí. El que m'agradaria és... Avui m'he dutxat, o sigui que podem fer-ho, sí. Vull que te la guardis. Vull que vegis que jo no la puc tocar en cap moment. Aquí mateix, no? Sí, estupendo. Molt bé. I també t'he portat aquí una baralla de cartes d'aquestes espanyola. Coneixeu la baralla de cartes? Coneixeu la baralla espanyola? Sí, els bastos, copes... La del Remigio de tota la vida. Bueno, sí. Ara sí, Sí. Ja veig de quina quinta som, Ja ho veig, Molt bé. Bueno, va. És una edat. Abans de fer qualsevol cosa anem a remenar les cartes perquè jo ja entenc que la gent és molt desconfiada i diu, els mags que segur que es porten les baralles preparades de casa. I sí, normalment sí, però en aquest cas no. Llavors és molt important, doncs això. Va, jo passaré les cartes així. Tu ets un cachondo. Sí, ja, gràcies. A veure. I quan tu vulguis em dius prou, i agafes la carta. Vinga, va. Ja. Ui, Jo ho faig tot ràpid. Sí, tu vas a tocar els pebrots, ja ho veig. Ara pots triar quina carta vols que endevini, la que es veu o la que no. Aquí, la que no es veu. Molt bé, primera prova superada. Agafa la carta i ensenya-la a tothom, que es vegi bé, molt bé. Sobretot vull que es vegin bé el 4 i les copes. Hola! A veure, tu has vist, no? No hi ha cap monitor aquí. Jo he vingut a guanyar el concurs, ja t'ho dic. Tu has vist la carta? És impossible. No passa res. Anem a jugar amb el 4 de copes i el que anem a fer és firmar el 4 de copes. Com que sóc el mag Lluc, li anem a posar una L de mag Lluc i així la gent em trobarà. Mag Lluc, saps què intentarem? Què? Intentarem que aquesta carta, la carta que has escollit tu de totes, viatgi a dintre la llimona. La llimona està a la meva butxaca. Que la tens tu. Aquí. Home, és curiós, no? I no m'has tocat. Només dient-ho me n'adono que tinc la pell, mira, poc hidratada. Bueno, va. Això no m'ho crec. El que farem serà enrotllar la carta, el 4 de copes, firmat amb una L de mag Lluc, l'anem a enrotllar. Molt bé, aguanta aquí, si us plau. Molt bé. I ara jo aquí tinc una mica de paper d'alumini i el que farem serà protegir la carta perquè com que ha de fer un viatge astral... Per la radiació. Clar, sí. Ha de fer un viatge astral, llavors, clar, és molt important que quedi totalment protegidet. Vinga, va. Ho tenim aquí. Pots aguantar aquí, si us plau? Sí. I ara la teva imatge és fantàstica, que sí? Molt bé. Bueno. I ara hem de fer desaparèixer la carta d'aquí i que aparegui dintre la llimona. Vinga, va. Jo aquí tinc un mocadoret i si agafes les 4 puntes d'un mocadoret ens queda un farcellet com el del pot. Separo de tu, la cosa aquesta. Home, sí. No em refio de tu ni un pèl. Ni un pèl. Separo un metre, Ni un pèl, ja ho has dit bé, tu. Fica la carta. Fica la carta. Sí. Fica-la. Està aquí? Sí. A la de 3 desapareix del mocador i apareix a la llimona, Vinga, va. 1, 2... És que no m'ha sortit mai, I 3. Vinga, mira, la carta ens desapareix del mocador perquè ha d'estar dintre la llimona. Sisplau, la pots treure? Sí, treu-la. L'has tingut tu tota l'estona. Digues que no hem tallat l'edició. No. Això és rigorós directe, Rigorós directe.
A veure, aquesta llimona, puc mirar-la? Sí, sí. Aquesta llimona no té cap tall ni està manipulada. Quins nervis. Ho dic jo que la tinc aquí davant. Va, dona'm que l'anem a obrir. Va, té. Que s'acaba el temps, si no, va. Anem a obrir, ràpid. Mira, va. I aquí dins ens apareix, ni més ni menys que... Bueno, anem bé. A veure... Agafar? Sí, agafa, que a mi em fa un... És que està clavada. Sí, agafa. Bueno, va, ves obrint? Fa olor llimona, eh? Sí. La obro? Sí, obre. A veure, ara semblem tu i jo aquí, el Toreto i el Vaquero, Sí, t'imagines que surt? Tens un... Hauria de ser un 4 de copes, Tens un encenedor? firmat... Espera, que això està molt embolicat. Doncs tornem després de la publicitat. Calla, home! Això no és culpa meva, que estem... A veure, atenció. Mira, és una carta. Atenció. Oi. Aquesta carta. A veure. És un 4... Oh! Un 4 de copes, firmat. Una L de Lluc. Bravo! Impressionant, no? Doncs aquest és el talent d'en Lluc Perelló. Torno al meu lloc. Torni allà. Meravellós. Si no tornes voluntàriament, ell aconseguirà que vagis allà. Bé, Lluc, doncs aquest ha estat el seu número comprimit, perquè tu fas espectacles més llargs. Sí. Jurat, a més tenim aquí en Jordi Caps, que va guanyar com a mag el Got Talent Espanya. No sé si tens alguna pregunta. No, m'ha agradat molt. A més, es nota que ha trepitjat molts escenaris i, a més, es nota que ha tingut un gran mestre, que és el millor, també. Sí. Clar, a més, segurament ell ho veu tot com nosaltres no ho veiem. Perquè ell sap com es fa tot això, no? Clar, jo ho veig des d'una altra banda. Clar. Nosaltres Però també sé guardar el secret. Però com s'explica que hi hagi una carta embolicada dintre una llimona que no està manipulada, que l'he vist jo? Això és màgia. Això és impossible. Clar. No, i sobretot que ell ha utilitzat també l'humor, per lo jove que és, es troba perfectament a l'escenari i ho ha fet amb molta gràcia i amb mucho desparpajo, que es diu en castellà. Jo em casaria amb ell. Mira, ja va vestit de príncipe de Bekelaer. No em casaria. Sí, m'ho dius així. Bueno. Bé, una valoració així genèrica abans de que després decidiu. Jo crec que ha sigut una actuació molt rodona i molt màgica. Moltes gràcies. Espectacular. Moltes gràcies. Realment espectacular. Doncs moltes gràcies. Lluc, sisplau. El guanyador d'aquesta nit anirà a la final. Però ja només per anar i per guanyar aquesta nit s'emporta 2 nits per a 2 persones a l'Oasium Hotel at Estival Park a la Costa Daurada. No només són aquestes 2 nits per a 2 persones, sinó que inclou accés gratuït al centre Acum Wellness and Spa i després de relaxar-se aquests dies haurà de tornar un altre dia perquè ja estarà a la final d'aquest primer Top Talent amb un premi final que encara no hem desvetllat, que no us espereu i que molt aviat us direm quin és. Us prego, sisplau, a tots 3 que vingueu aquí amb mi perquè el jurat ja té un veredicte. No havíem dit, però la Rebeca és la presidenta. És la presidenta del jurat. Molt bé, perfecte. Sí, perquè és l'únic lloc que li deixen ser presidenta, ni a l'escala ho ha aconseguit, però aquí sí. Ei, si no es fica no és feliç. Doncs mira, ens ha costat molt, la veritat, i us agraïm moltíssim que hàgiu vingut. És en directe, rigorós directe, tota la feina, els nervis. Tots valeu molt, però per al poc temps, per la concisió, per la professionalitat, per al desparpajo, per com ho ha fet tot complet i sembla un gran professional, doncs ens quedem amb el mag Lluc. Bravo. El mag Lluc. Bravo! Doncs Lluc, enhorabona. Gràcies. Que disfrutis d'aquestes 2 nits amb tot això a la Costa Daurada i ens veiem en unes setmanes a la gran final. Quins nervis. I ja us direm quin és el premi. I a vosaltres Bravo! moltíssimes gràcies. Un plaer treure-us aquí la primera setmana de Top Talent. Jurat, moltes gràcies també. Gràcies.